El Festival de Cultures del Pirineu, el Dansàneu, arriba a la 28a edició. Es celebrarà del 25 al 30 de juny, canviant així les seves dates habituals, que el situaven a la primera setmana de juliol en el calendari. Això és degut a que en un principi les Valls d'Àneu havien d'acollir el Doctor Music Festival, i tot i que finalment aquest no es celebrarà al Pallars Sobirà, des del Festival de Cultures del Pirineu no s'ha tornat a la data original. Hi havia el festival, el Doctor Music, que ens deixava pràcticament sense allotjament hoteler, començant ja pel que és estrictament els grups, sobretot en el cap de setmana. I és per aquest motiu que vam traslladar el que són les dates que, com us deia inicialment, i volem que continuïn sent així, les nostres, que seria la primera setmana de juliol. Hem compactat també la programació i el que hem fet és començar el dimarts dia 25 de juny i per tant fer de dimarts a diumenge, intensificant marcadament el que és el cap de setmana, però fent, com us deia, aquest compactat no 2 caps de setmana, sinó estrictament una setmana. Així doncs, les Valls d'Àneu acolliran prop d'una quinzena de produccions artístiques, algunes d'elles en estrena. Entre els noms propis del cartell destaquen la coreògrafa Sol Picó, Premi Nacional de Dansa, o la cantautora Lídia Pujol. El certamen també deixa espai per a nous projectes i creadors, com és el cas de l'obra Teia de la ballarina Júlia Ferrero. Es tracta d'una producció inspirada en les falles del Pirineu, de la qual se'n veurà un petit tast durant aquesta edició, però s'estrenarà al complet durant el Dansàneu del 2020. I ja veieu que incentiva la producció tant més contemporània com també la que treballa amb materials d'arrel tradicional, i jo crec que és una aposta que hem fet com a festival que ens ha funcionat i, si m'ho permeteu, estem especialment contents de que, de fet, alguns dels espectacles que neixen o s'incentiven des del Dansàneu puguin córrer, puguin tenir trajecte. Com a novetat, per primera vegada les entrades es poden adquirir a través del portal web del festival. Així mateix, el certamen repeteix activitats paral·leles als concerts, com és el maridatge gastronòmic de quilòmetre zero, el Tastàneu, o l'excursió a peu cap al monestir de Sant Pere del Brugal, amb una intervenció artística. Tot plegat conforma un programa on la cultura d'arrel i la creació contemporània es donen la mà en un escenari excepcional com són les Valls d'Àneu.